Hola a tots i benvinguts a aquesta nova edició del Jo no m'aturo, d'aquest projecte del col·lectiu API que permet apropar-vos noves idees, noves tendències i fins i tot com avui un premi o una nominació o un reconeixement molt important que s'ha fet a la persona que tenim avui convidada amb nosaltres. Com tots sabeu, aquesta setmana, dels dies 21 al 23 de setembre, s'ha celebrat el Biz Barcelona, que és un esdeveniment propulsat conjuntament per Barcelona Activa, pel Saló d'Ocupació i la Fira de Barcelona, amb l'objectiu d'ajudar a reactivar l'emprenedoria, el teixit empresarial i les oportunitats laborals a la ciutat de Barcelona. Aquest any, a més, a Biz Barcelona han llançat els reconeixements Barcelona Mai S'atura per visualitzar la tasca feta per ciutadans, organitzacions, empreses, autònoms que han aconseguit contribuir a mantenir l'activitat al llarg d'aquest període de pandèmia del Covid-19. I bé, jo crec que avui és molt important i crec que estem tots orgullosos que us puguem presentar una de les persones que ha estat nominada per aquest reconeixement que s'ha anomenat Barcelona Mai S'atura, que és el Sergi Ripoll de Barcelona Assessors, d'Immobiliària Barcelona Assessors. Sergi, abans de res, la nostra més sincera enhorabona per aquest reconeixement. Gràcies. Primer que res, jo volia dir que no és tot mèrit meu, sinó que el meu equip té molt a dir i molt a veure. Tinc un equipàs i quan fas aquests canvis em segueixen, es queixen els primers 5 minuts, però després es segueixen i ho apliquen. Que a vegades no és només tenir la idea, sinó que el teu equip sigui capaç de sortir de la seva àrea de confort i fer-ho és una cosa que no és fàcil de trobar i que, gràcies a Déu, ara tenim un equip que és capaç de fer-ho. Sí. Moltes gràcies. A més, un reconeixement que comentàvem abans de començar l'entrevista, que estàveu nominats vosaltres, però a més competiu amb empreses d'entitat com el que em comentava Sergi, ja ho diré. El Palau. El Palau. L'Orfeó Català. Sí, de fet, eren diverses categories. Hi ha categoria ciutadans, categoria autònoms pimes, categoria empreses i administracions. I a nosaltres ens van catalogar dintre, no ens van fer pimes, sinó que ens van fer empresa. I llavors hem competit amb gent com T-Systems, com Mercabarna, com Palau de la Música i l'Orfeó Català, o sigui, gent molt potent. I a més, els hem conegut al final, realment no sabíem que estàvem competint contra ells. I ahir a l'entrega, a la final, a l'entrega dels guanyadors, quan veies, ostres, Déu-n'hi-do, en quins monstres estem competint. Sí, una miqueta era David contra Goliat, no? Bueno, sí, perquè nosaltres som una empresa familiar típica de 5 treballadors, una immobiliària típica. Quants treballadors sou, Sergi? Directes 5. Nosaltres tenim un model que tothom és contractat, no tenim autònoms, i llavors directes 5, però sí que col·laborem amb altres empreses, i llavors si compto tota la gent que acabem treballant o que acabem interactuant cada setmana, doncs devem ser uns 10 o 12. Està bé. Jo, Sergi, et volia dir que no t'ho vaig comentar, però mira, vam estar mirant i avui, a més de celebrar aquest reconeixement, avui celebres que fa 9 anys que ets col·legiat aquí al nostre col·lectiu API. No sé si ho sabies, però vam estar mirant. No n'era conscient. Avui, dia 22 de setembre de l'any 2011, va ser quan vas entrar a formar part del nostre col·lectiu. Així que també felicitats per això. Doncs mira, et diria que jo vaig entrar en el sector a finals del 2010 i vaig obrir la primera oficina el 13 de setembre, dimarts 13 de setembre del 2011. Vaig trigar 10 dies a col·legiar. 10 dies vas trigar a entrar a aquest col·lectiu. Ho vaig tenir molt clar, molt clar. Perfecte. Escolta, Sergi, tornant al tema del reconeixement del Biz Barcelona, explica'ns una miqueta com va ser la nominació? Va ser iniciativa vostra presentar-vos? Us van cridar o com va funcionar això? Ens van contactar ells. I si em preguntes exactament com, tampoc ho tinc molt clar. Sí que és veritat que jo vaig al Biz Barcelona des de fa molt temps i com tinc màsters en màrqueting digital i contactes amb gent emprenedora i amb business angels i coses així, coneixes gent com quan vas a la Fira Nostra, però com em van arribar a avançar amb mi tampoc ho tinc molt clar. Però sí que quan m'ho van dir vaig dir, ostres, doncs han acceptat, perquè realment vam fer un projecte durant el confinament que el seguim aplicant ara, hem canviat totalment el mètode de treball i que a més va ajudar a diversos propietaris nostres,
I bueno, dic que era encertada, llavors de seguida vaig dir sí, ens hi presentem. També ens hi vam presentar pensant, bueno, suposo que s'hi presentarà això, gent molt potent, molt tal, i la veritat és que ens va sorprendre quan ens van dir que érem finalistes, no? Vam dir, ostres, Déu-n'hi-do, el projecte per mi és molt potent i, de fet, crec que totes les immobiliàries tindrien que adoptar-lo, però és un canvi, és un salt endavant important. Escolta, m'expliques una miqueta en què consistia aquest projecte que veu presentar? Mira, t'ho explico, diguéssim, històricament, encara que la història és... Perfecte. Sí. Nosaltres, des de fa 5 o 6 anys, fem vídeos, fem visites virtuals, fem de tots els immobles. I, a més, per sorpresa per tothom que ho comento, vam començar-ho fent amb els lloguers, no en les vendes. I ho vam començar fent en els lloguers perquè això ho incorporàvem als contractes. I no ens trobàvem a la finalització dels contractes, és que aquell endoi concret estava trencat, no estava trencat, i com només tens 10 fotos, aquell endoi no sortia. Nosaltres teníem visita virtual, te'n vas a la visita virtual i veus tot el pis. Amplies i dius, mira, veus, l'endoi estava perfecte, o no. Però això vol dir que quan va començar la pandèmia nosaltres ja teníem multimèdia a tots els immobles. I llavors ens vam trobar principalment amb una propietària que té una pensió de 400 euros i viu del lloguer del pis amb el pis buit. Més, se'ns va oblidar el pis el dia 10 o 11 de març. Els 4 dies ens confinen. I, ostres, aquesta senyora, hem de fer alguna cosa, i vam dir, escolta, doncs l'anunciem i a la gent els fem un zoom i els ensenyem, tot així molt casero, va ser al principi, els ensenyem la visita virtual, el vídeo, com el coneixem nosaltres al pis, els l'expliquem i li busquem un llogater i al llogater li enviem per missatgeria les claus i quan estigui al pis, si troba alguna cosa que no està així, ja en parlarem. I ho vam posar en marxa i en una setmana el vam llogar. I a més, les persones a les que els ensenyàvem, encantades. I això que era un projecte que nosaltres teníem en ment aplicar en 3 o 4 anys, vam dir, hòstia, això funciona, tu. Funciona i hi ha gent preparada per fer-ho ara. Llavors vam dir, bueno, doncs anem a posar tota la cartera, anem a arreglar-ho, anem a fer procediments, a protocolitzar-ho i anem a posar tota la cartera en marxa. I s'ha traduït en que hem tingut durant el confinament una activitat. Bueno, de fet, els nostres números diuen que de moment anem igual que l'any passat. Exactament igual que l'any passat. Miento. A tancament d'any, la projecció de tancament d'any, facturarem 2.000 euros menys que el passat. Bueno, pràcticament... Llavors, bueno, va ser... Primer vam entrar tots els lloguers, llavors vam dir, bueno, doncs anem a fer-ho amb la venda també, i ara ens estem trobant compradors i llogaters que ens truquen per pisos que no són nostres preguntant si els pisos els tenim, perquè no volen anar a fer la visita. I al final és això, és haver muntat hem virtualitzat tot el sistema de visites, hem virtualitzat tot el sistema de reserves, contractes, no utilitzem paper per absolutament res. I clar, és molt còmode per la gent que et diu, bueno, estic a la feina, escolta, quedem a les 6, vinga, va, a les 6 em connecto 15 minuts un Zoom i veig el pis. Clar. Llavors, no m'haig de desplaçar, no m'haig de res. I en aquell Zoom ja veig, clar, canvia el perfil, canvia la forma de treballar. Quan tu fas una visita presencial, moltes vegades el que no expliques és el dolent, no? I tu no enganyes, però no li dius, escolta, i cuidado que aquí hi ha un col·legi que els nens fan soroll, no? Quan ho faig així, haig de fer tot el contrari. Escolti, fixis en les finestres, que són de fusta, perquè com la persona no està fent-ho presencial, després si no... Clar. Llavors, es tradueix també que és una cosa molt més honesta i molt més sincera, no? I ens està funcionant. O sigui, dic que els pisos de lloguer, la gran majoria els reservem sense que els vegin presencialment. O sigui, Sergi, jo entenc que aquesta iniciativa que neix, bueno, no neix, però sí que es propulsa motivada per aquesta pandèmia, al final és una cosa que ja quedarà per vosaltres per sempre. És a dir, haureu canviat el sistema de treball, no hi mal que por bien no venga, que diuen, i al final aquest sistema quedarà amb vosaltres i seguireu treballant així. El comercial que més visites feia, que és l'Àlex, ha passat de fer 30-40 visites presencials setmanals, n'està fent 2, 3, no fa més. Ara, el rati de tancament en cada visita presencial en lloguers és 100%, perquè ja és una visita que fem després de la reserva, abans de signar el contracte, per confirmar que el que has reservat és el que has vist, i en compra el rati de tancament pot ser un 60 o un 70%. El client que va fer la presencial és un client ja molt filtrat. És una economia de temps per nosaltres espectacular. I pels clients també. Et dic que hi ha clients que ens truquen, escolta, he vist un pis que lo tiene la inmobiliària tal, tu no el tindràs, no? No el tinc.
tinc. Sí, molt bé, doncs escolta, la veritat és que enhorabona per aquest projecte. Jo també m'agradaria que m'expliquessis una miqueta, ja que aquest esdeveniment que s'està fent al BIT Barcelona aquests dies és el primer que fa Fira Barcelona després del confinament. Com va ser, perquè va ser presencial, la vostra assistència allà ahir i el reconeixement i quines diferències heu vist una miqueta amb els esdeveniments anteriors dels actualment amb aquesta pandèmia? Va ser, de fet, amb un grup que tinc de companys mobiliaris del CRS, tal qual vaig entrar a la fira els vaig enviar una fotografia de la fira perquè el pavelló estava buit. O sigui, és una fira mixta, és la primera que fa Fira de Barcelona. De fet, BIT Barcelona sempre s'havia fet sol, l'han fet conjuntament amb el Saló d'Ocupació, suposo per captar més gent, i és mixta, és online i presencial al mateix temps. Exacte. Però quan nosaltres vam entrar ja, que eren les 4 de la tarda, no hi havia ningú. Ningú vol dir ningú, les persones dels estants. Després sí que a les 6 o les 7 de la tarda podia haver una miqueta de gent, però la sensació va ser bastant complicada. Després també a l'hora de fer les entregues, doncs clar, estàvem cadires distanciades 2 metres una de l'altra. Fins i tot jo vaig anar amb la meva sòcia i la tenia a 2 metres, no? I dius, ostres, una sensació diferent. Estava el Puigboni, de l'Ajuntament de Barcelona, i el director de la fira entregant els reconeixements, i també el mateix, no? Dalt amb un balcó, però separats una distància impressionant, tu anaves, saludaves com diu d'OMS, etc. Emocionant però més fred, no? Emocionant però més fred. Sí. Hi ha la voluntat, no? O sigui, jo crec que tots tenim la voluntat i reaccionem molt més ràpid a aquests tipus de gestos, no? Que normalment nosaltres som molt més efusius, la mà, una abraçada, tal, i si no et fan això, doncs no reacciones, ara estem reaccionant més, no? Però no és el mateix. Allà i dius, no li puc donar la mà a aquest senyor que m'està donant un reconeixement, no? Sí. La cosa, jo crec que si ens hem de quedar amb alguna cosa bona és que, mira, al final ja és un esdeveniment presencial. El que hauríem de plantejar-nos tots és que això no vagi enrere, sinó que vagi endavant i que dintre d'uns mesos... El primer possiblement... Clar, el BIT Barcelona no és un mobile, no té aquesta capacitat de publicitat. I era el primer, llavors la gent estem menys pendents de quines fires es fan, no? Però segurament això és un procediment, possiblement. La gent que no hi va és perquè tampoc s'han enterat que estem fent fires, no? Doncs, té un recorregut, això, no?, per tornar a tenir públic. Sí. Una altra cosa que volia dir, perquè a més que Digues. Que és un punt important. Un dels altres avantatges que ens ha portat el mètode és amb els ocupes. Se'ns tiren enrere. Tots els que hem fet carrer alguna vegada sabem que hi ha vegades que ensenyes un pis i veus el tio de lluny i dius, merda, no? I n'hi ha molts que no se't presenten i dius, merda, no? Que a l'haver canviat el sistema i que abans de fer la visita presencial amb un pis de lloguer o de venda ja ens han enviat documentació, ens han informat, els hi hem vist la cara, etc., se'ns tiren enrere. No arriben ni a saber mai quina és l'adreça del pis. Senzillament, quan els demanes coses ja és un efecte secundari inesperat, no? Però que després... Sí, però positiu. Té tota la lògica, no? Sí, és positiu i destacable, i tant. Això ens està servint amb els propietaris a l'hora de captar, no? Dius, bueno, és que ho farem així i els ocupes no arribaran a vendre el pis, no? Dius, ostres, és un valor afegit important. Doncs escolta, Sergi, la veritat és que sé que has tingut un dia d'entrevistes, que han anat els mitjans de masses a també entrevistar-te. Jo només vull agrair-te que a nosaltres, que som petitons, no som un mitjà de comunicació, però sí que som el teu col·lectiu, doncs ens hagis dedicat aquesta estoneta. I, escolta, que tinguis molts més èxits i que aquest projecte segueixi tirant endavant com està fent fins ara. Em fa molta més il·lusió aquesta entrevista que no pas la de la Sexta que he fet fa mitja hora, entre altres coses perquè sé que el col·legi respectarà el que jo dic i sé que la Sexta i Antena 3 retallaran per on els donarà la gana i quan em vegi a la tele diré jo no volia dir això. De fet, amb ells has d'anar molt cuidado amb el que dius, mentre que amb vosaltres sé que puc parlar obertament i jo penso... I tant. A més, un dels motius pels quals no et tallarem és perquè si l'ha de tallar l'entrevista hauria de ser jo i no tinc temps material per fer-ho. Per tant, serà l'entrevista íntegra, tal com hem parlat, ho veuran els nostres companys del col·lectiu API. Molt bé. Doncs moltes gràcies.
Doncs moltes gràcies, Sergi, i que tinguis moltíssims més èxits. Moltes gràcies. Ho intentarem, lluitarem. I res, a tots vosaltres també animar-vos a que participeu d'aquests certàmens, d'aquests concursos o d'aquests reconeixements, perquè ja veieu, vull dir, al final una empresa immobiliària de Barcelona, petita, ha estat competint amb d'altres empreses molt grans per un reconeixement que al final no s'ha pogut emportar, però que ha tingut i que creiem que era molt important que tothom conegués. D'aquesta manera, ens veiem amb el proper Jo no m'aturo i a veure si és amb algú de vosaltres també. Fins la propera. Adéu-siau.